Get along. Get him. És 18 de juny. A la cadena de versió les coses estan posant malament. S'ha hagut d'avortar una sortida des de França. Dos grups han tingut problemes amb la Guàrdia Civil. I tot ha coincidit amb l'arribada de Mademoiselle Laila. Soc la Laila. Deixeu-me passar, Ramon, sisplau. És molt important. Ens dirà la vida. Explicareu què hi feu aquí. Correm perill si seuen junts. Sí, ja. Sé que els nazis em busquen, però no saben qui sóc. Vull dir que no em coneixen. Sóc una cap de la resistència francesa. I com puc estar segur d'això que dieu? Algú us vol mal. Està fent córrer mentides sobre vos i sobre mi. Però per què? I qui pot ser? Els aliats estan guanyant la partida i els alemanys estan nerviosos. Ara ho volen controlar-ho tot i Andorra és un punt estratègic. El Maidan. Tenen intencions. Hi ha molts efectius de la Gestapo podent partir. Estic segura que volen donar un cop d'efecte. Però nosaltres no els hi permetrem. Ramon, sisplau, no sigueu fanfarró. Andorra fins ara se n'ha sortit prou bé, però això no són persones, són bèsties. I esteu entre dos llops, la France de Coupé i l'Espagne franquiste. És la revetlla de Sant Joan. Ja fa uns dies que la canalla del poble repleguen andròmines i trastos varis i els apilen al mig de la plaça. Els nens és el dia del foc, de saltar a la foguera, de tirar 4 petards. Els grans parlaran amb veu baixa de bruixes, d'herbes remeieres i d'amors d'estiu passats. Hola, Ramon. Què hi fas aquí? No havies marxat? Me'n vaig aquesta nit. Bé, doncs, que et vagi bé. Ves en compte. Escolta, et volia parlar d'allò de l'altre dia. No hi tornis, sisplau. No vull ser la responsable si et passa això. Alors, escolta'm bé. El missatge de l'altre dia, la Rafaela... Sí, ja ho sé, m'ho vas dir. No t'ho vaig poder dir perquè no em vas voler escoltar. Ara, calla i escolta'm. Peloni ve de pèl, que vol dir pell, i no de pelo com et va dir el capellà. Peloni és sense pell, espellar o fer la pell o el que és el mateix. Matar. Que fuimos tan sinceros que desde que nos vimos amándonos estamos. Nosotros que del amor hicimos un sol maravilloso romance. Home, ja has arribat? Sí, aquest matí amb el cotxe de línia. I quan tornes a marxar? No vols que torni a marxar? Però si no hi ets mai, no et trobo a faltar. Hem de lluitar perquè la democràcia torni al món. Au, va, deixa-la en pau, la democràcia. I què farà la democràcia per tu? T'arribarà alguna cosa? Ja en tenim de democràcia nosaltres. Mira, d'aquí 3 mesos hi ha eleccions. Veus? I què? No en tens prou. Deixa'ls estar els demés i s'espavilin. Però anem pel bon camí. Els aliats estan guanyant posicions Prou, i... Ramon, calla! No et vull sentir més. Has d'anar a la fonda aquesta nit? Sí. Avui arriba el grup nombrós i demà han de tornar a marxar. Molt bé. Doncs quan tornis no ens trobaràs aquí. Ni a mi ni a la nena. No ho facis, això. I si vols dinar te'l pots fer. O te'n pots anar a dinar a la fonda. Que per cert,
Hi trobaràs a la Mademoiselle Laila, aquesta, que ja torna a ser. Nosotros que fuimos tan sinceros que desde que nos vimos amándonos estamos. Nosotros que del amor hicimos un sol maravilloso romance. Suava, Ramon? Hola, Leila. Ja sabia que havia sonat. Com és? Puc seure? Et convido. És que ja marxava. On, a casa? Sí, sí, Estàs sol, millor estar amb mi. Oh, però també ho saps. no es parla de res més al poble. Hi ha soldats nazis voltant del poble. Com ho sabeu? Hi ha 4 cotxes alemanys aparcats a les afores del poble. Ens estan esperant. Jo crec que si estem tots junts aquí dins no entraran. Aquí no gosaran disparar. Se sent un cop fort. Al cap d'un moment, entren per la porta del darrere un grup de refugiats i el Ramon. Darrere d'ells 4 alemanys més. Tots porten abrics negres. Saltant-se els refugiats que hi ha a la sala, els fan aixecar de mala manera i a crits. La gent del poble, quiets i muts. No sabem si això que està passant és veritat. S'han emportat tothom que tingués a veure amb la cadena d'evasió i han marxat. Ha durat 3 minuts. Ai, sí. Un any de la nostra vida va ser estrenada l'11 de setembre del 2013 al Teatre Les Fontetes de la Massana per la companyia Prou Ensemble Teatre, produïda per Cadascú Produccions i dirigida per Xavi Fernández, que alhora n'era l'autor i un dels actors. Aquell dissabte tardoreny va esdevenir un important punt d'inflexió en la seva vida, doncs es va materialitzar el que per ell era una gran il·lusió. La representació d'una obra escrita, dirigida i produïda per ell. Un repte personal assolit des de la força de la voluntat, la capacitat de treball, la tossuderia i un gran amor pel teatre. Un any de la nostra vida, escrita sota el pseudònim de Martí Llimóis, ens explica una història basada en fets i esdeveniments històrics prou coneguts, que el mateix autor qualificava de fascinants. Ara, gràcies a la seva publicació, podem gaudir a pleret de la versió dramàtica amb la lectura de l'obra de teatre. I tant de bo que en algun moment la puguem tornar a veure ben aviat a escena, assolint de nou l'objectiu primer d'un text dramàtic, que és la seva representació.